Els microorganismes formen part del nostre ambient. Trobem microorganismes allà per on anem. En qualsevol part del ser humà, per exemple, nosaltres podem trobar aquest tipus d'éssers vius, els bacteris. Tant és així que el 90% del nostre cos està format per cèl·lules procariòtiques. En trobem en el nostre sistema digestiu. Són aquests microorganismes els que ens ajuden a realitzar, per exemple, la digestió. Són aquells que ens permeten la producció de vitamines, de molècules indispensables per a la nostra vida que nosaltres som ineficients i no som capaços de produir. Gràcies a aquesta col·laboració íntima amb els microorganismes, nosaltres podem viure. També tenim microorganismes, per exemple, en la nostra pell. L'existència d'aquests microorganismes bons són els que ens permet poder combatre infeccions que se produeixen de forma habitual des que l'ésser humà naix. De fet, fins a principis del segle XX, quan hi havia una infecció, i això es produïa estadísticament al llarg de la vida en algun moment, era una de les causes fonamentals per a la mort. Va ser a principis del segle XX quan Sir Alexander Fleming, d'una forma casual, va descobrir la penicil·lina. Li va posar aquest nom a una molècula produïda per un fong, Penicillium, que era capaç d'inhibir o de modular el creixement dels microorganismes que existien en una mateixa placa. I aquesta aplicació, els químics que treballaven en col·laboració amb Alexander Fleming la van desenvolupar i va permetre que el nivell de vida passara dels 40 anys que n'hi havia a principis del segle XX a l'esperança de vida actual al voltant dels 80 anys. Si mirem aquest gràfic veurem que a principis del segle les principals causants de la mort en els éssers humans eren malalties infeccioses. Podeu veure en la part esquerra en color roig les barres que indiquen el tipus de malalties que causaven fonamentalment la mort als éssers humans. Avui en dia, per sort, tenim una sèrie d'eines, els antibiòtics, que ens permeten combatre les infeccions microbianes i, tot i que, evidentment, en algun moment poden causar-nos problemes, no són tan importants. Què passarà en el futur? Doncs bé, allà és quan comencem a tindre algun problema. Cada vegada més utilitzem tones i tones mètriques d'antibiòtics i els microorganismes estan acostumant-se a sobreviure a aquests antibiòtics que nosaltres estem produint. De fet, cada vegada hi ha més soques que, de forma espontània, poden combatre, poden resistir, poden ser immunes a aquests microorganismes, a aquests antibiòtics i aleshores causar-nos infeccions. Ens trobem davant del que s'anomena l'apocalipsi microbiana. És a dir, els microorganismes poden tornar a reeixir conforme feien a principis del segle XX, fa 100 anys, poden tornar a ser un problema, poden tornar a ser causants principals de morts en l'ésser humà. Per què passa això? Doncs bé, això passa perquè els microorganismes, això nosaltres no tenim cap culpa per dir-ho així, passa perquè passa, de forma espontània muten. Un entre milions, de forma espontània, aprèn a combatre els antibiòtics que n'hi ha en l'ambient i aleshores es troba en un camp lliure. Tot l'aliment que n'hi ha, en aquest cas l'aliment és el nostre propi cos, està al seu abast, de tal manera que es desenvolupa. Una vegada es desenvolupa aquest microorganisme resistent als antibiòtics, a més, i aquest és el segon gran problema que tenim, és capaç de transmetre aquesta capacitat de resistir a altres microorganismes. Els microorganismes són molt promiscus i són capaços de transmetre aquesta informació, aquesta capacitat de resistir, ja no tan sols a unes cèl·lules idèntiques a ella, a les seues cèl·lules germanes, sinó a qualsevol altre microorganisme que estiga prop. El problema està desenvolupant-se d'una forma exponencial. Avui en dia les resistències antimicrobianes no són encara massa problemàtiques, però preveiem que d'ací uns pocs anys, d'ací 20 o 30 anys, seran la principal causa de mortalitat en el món. Així, per exemple, podeu veure en aquest gràfic que al voltant de 700.000 morts anuals, en l'actualitat, en l'any 2050, arribarem a tindre xifres al prop dels 10 milions. Entre els microorganismes més importants, els causants d'aquestes malalties, tenim una selecció de 6, són els anomenats escapes,
Són 6 famílies de microorganismes que l'Organització Mundial de la Salut té catalogades com a principals problemes i són aquells front als quals ens seria molt interessant trobar nous antibiòtics, noves famílies que foren capaços de poder-los combatre. A més, tenim un altre problema, i és que cada vegada és més difícil trobar un nou antibiòtic que pugui funcionar de forma efectiva. Cada vegada que descobrim un nou antibiòtic, una nova família, és per a fer una gran festa. De fet, si mireu el gràfic, veureu que en els últims anys les xifres són escassíssimes. Què és el que passa? Ens trobem davant del que s'anomena una tormenta perfecta. Cada vegada els microorganismes són capaços de generar resistències d'una forma més ràpida. Cada vegada són capaços de transmetre-les més ràpidament. I a més, les indústries farmacèutiques, tot el món podria pensar que són les que ens salvaran, cada vegada tenen menys interès industrial, cada vegada tenen menys diners disponibles per a poder desenvolupar nous antibiòtics. Això succeeix perquè un nou antibiòtic tarda al voltant de 23 anys en generar beneficis per a una empresa farmacèutica. Davant d'aquesta circumstància, les empreses prefereixen dedicar els seus fons a altres fàrmacs que es produeixen més rendiments. L'Organització Mundial de la Salut desenvolupa campanyes per a conscienciar sobre el bon ús dels antibiòtics, de tal manera que això que nosaltres no podem evitar, sí que com a mínim ho podem minimitzar o ho podem ralentitzar. No n'hi ha una altra manera, de forma efectiva, per a poder combatre els microorganismes. A més, un concepte que s'està introduint actualment és el concepte de One Health. Allò que nosaltres estem fent en el nostre cos és important si s'avalua de forma coordinada amb allò que estem fent, per exemple, en granges i amb allò que estem fent en el medi ambient. Només tractant del problema d'una forma global podem combatre'l d'una forma eficient. Entre altres coses, per a fer això, nosaltres hem desenvolupat una campanya a nivell internacional, la Small World Initiative, que el que fa és intentar conscienciar en 3 diferents nivells, tant en la generació de nous recursos, nous fons per a poder desenvolupar investigació en aquesta àrea, conscienciar a la societat i generar nous alumnes, nous estudiants que puguen desenvolupar aquest tipus de tasques en un futur. La campanya internacional Small World Initiative ja està desenvolupant-se els últims anys, va néixer a la Universitat de Yale fa uns anys i actualment ja es troba en marxa a l'estat espanyol. De fet, a aquest curs s'ha iniciat una cooperació entre 20 universitats espanyoles que el que estan fent és posant a punt una campanya de forma coordinada que també ha arribat a les universitats valencianes. Aquest curs hem desenvolupat un exemple d'aquesta campanya en la Universitat de València, on hem involucrat a més de 400 persones amb un nombre de més de 3.000 soques avaluades, algunes d'elles potencials productors d'antibiòtics. Gràcies per la vostra atenció.